Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest acte de presentació de les primeres publicacions d'un institut germà, l'Institut d'Estudi Aranesi, Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana, que no fa encara un any que va ser creada, encara que doncs, els seus components treballen des de fa temps i que es presenta avui aquí per donar a conèixer les seves primeres publicacions. Jo donaré la paraula al seu president, el senyor Josep Lluís Sanz Sucassó, que us dirà unes paraules i, a més, presentarà a la resta de membres de la taula. Endavant, quan vulguis. Gràcies. Sí. Excel·lentíssim senyor Joan Domènec Ros, il·lustríssims membres de les Acadèmies de Catalunya, il·lustríssim membre del Consell de Garanties Estatutàries, autoritats, senyores i senyors. L'Institut d'Estudis Aranesi, Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana, sigui creat per decisió de la Generalitat, d'acord amb el Consell General d'Aran, per via d'un decret en G de 2014. De la vez ençà, acompanyats pel Consell General d'Aran i per la Generalitat de Catalunya, hem constituït una institució, hem aprovat els estatuts, el reglament de règim intern, hem emet les presentacions socials que calien i avui podem presentar el primer fruit del nostre treball, motiu de la nostra existència. El primer dels materials que presentam és el resultat d'un acord entre totes les acadèmies de Catalunya. Catalunya, en son procés d'afirmació col·lectiva, ha articulat la seva pròpia estructura acadèmica com a un element important, component de tota identitat, i ha hagut la clara evidència d'incorporar els occitans en aquesta ita. Les 12 acadèmies de Catalunya hem accions en comú, entre d'aigua imatge de treball col·lectiu, d'objectius compartits i de la existència d'una institució referencial. I amb assades decidirem de fer activitats a tur de l'aigua. L'Institut d'Estudis Aranesi, Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana, en aquests moments de la seva Constitució, pensa que era massa pressat i que no era moment de distreir la seva activitat constitutiva entre emprenent una acció que aparentment no forma part de la seva principal línia d'acció, era llengua. La resposta a deixar en tallauta ocasió en aquesta participació recebec la intervenció de l'excel·lentíssim senyor Josep Maria Ventura, president de la Reial Acadèmia de Farmàcia, en la línia de que no podíem deixar d'estar presents en aquests moments històrics en una acció conjunta de totes les acadèmies. Davant d'aquesta insistència, que agraïm, reaccionarem en tot produir un tríptic que presentam en totes les nostres intervencions si us era aigua tractada pels nostres referents lingüístics. En acabar vos obsequiaram amb aquest tríptic, ja no n'hi ha, perquè avui ens ha hagut era saviesa d'agarrar-les en entrada, i diríem, el qual vos elogi. En acabar vos obsequiaram amb aquest tríptic, que a més de mostrar la sintonia i complicitat del moviment acadèmic català a través de l'aigua, vol introduir en els referents bàsics de la llengua occitana, en tot passar per la seva variant aranesa. I a més, mos oferís dues referències literàries base de la nostra estructura lingüística, que havien a completar les presentacions d'avui. Són les paraules de mossèn Condó, que en nom de la Garuna dits que se guardi les mies peades, veigui un paradís florit, o de Max Roqueta, que diguia mil riussets facien cent rius, i los cent rius mesclaven ses aigues dins lo flume. Dit això, avui presentam dues obres fundamentals, dues obres de definició. Primerament, era gramàtica bàsica de l'occità aranès. Era variant aranesa de la llengua occitana, coneixer que un primer moment de referència de la creació de les normes ortogràfiques de l'aranès per la Generalitat de Catalunya, publicades en 1983. D'empús, existiren cauqui documents elaborats per a institució que ha estat precedent d'aquesta acadèmia. Entre d'auti, en 1999 presentec una correcció de les normes ortogràfiques.
pendent tot aquest temps de més de 30 anys, era quasi absència d'entitat reguladora, ha produït que certs col·lectius, com era Escola Aranesa, era Administració, els escriptors, cauqui lingüistes, i diverses persones implicades de mera llengua, anessin prenent decisions lingüístiques que mercauen sé que hauria d'estar referència. S'ha actuat de bona fe i totes les aportacions han sigut riques i profitables. Més era manca d'entitat ordenadora a viatges ha provocat que se produïssin contradiccions i sustut ha produït una inseguretat en els usuaris. Ara començam a publica la facultat d'ordenació que ens otorga el decret de creació de l'acadèmia i haguem de la representació d'aquesta gramàtica bàsica i de la normativa ortogràfica de l'occità estàndard de la que també hem presentat aquest document. Aquesta capacitat d'ordenació que se mos ha dat de mera denominació d'autoritat lingüística i de característiques particulars, no és penalitzadora. Tampoc és simplement una autoritat intel·lectual. No n'heu en prou de mer estudi. Mos esforçam en coneixement, més mos és imprescindible la implicació social, et compromís amb el projecte col·lectiu. No ell era llengua, so de més important d'aquesta acadèmia. Són les persones que l'empleguen, és estructures i institucions que s'hi impliquen. No podem ordenar en marge des persones. Moscau est entre la gent. Era nostra ell autoritat propositiva. No lançam una normativa e prou. Articulam una referència fundamentada en la reflexió i en estudi, de més bases en emplec de la llengua actual i en la seva història. Mos procuram una presència efectiva en carrer, en les escoles, en els llocs de promoció, en la creació. No hem una norma i mos desentenem de la seva aplicació. Presentam la normativa com una proposta provisional. Demanam la intervenció social en acabar de concretar-la i procuram reconduir aquells aspectes que calgui considerar. No és una obra eta des de la soberbia intel·lectual, però amb el que en qüestions de llengua era intel·lectualitat hem tuti, era soberbia no hi és. Ell, un orgull col·lectiu d'identitat que fonamenta la llengua en la llengua i sols drets de poble. Era nostra autoritat, ell delegada, era llengua, ell de poble. Ell és poble a través de sues institucions, de sos parlants, de la sua escola, des administracions, des escritus, qui ell era propietària de la llengua. I entenem que a través de les institucions democràtiques se mos ha delegat en t'orientant era definició e camín. Se mos demana d'este efectius i d'avui en condera realitat social de la llengua. Nosati no inventam era definició, no hem màgia, descobrim en ple que n'hem poble i li dam forma. Des d'una òptica diacrònica, hem un bany en la sincronia de la llengua i li dam era forma més senzilla possible en tot mantiera coherència. Mos toca cercar en els veïlls de coneixement, en els planes de l'expressió i de la paraula, hem de trobar la forma més convenient i definim-nos a través de la nostra llengua. Era nostra autoritat, era autoritat de la humilitat. Molta gent, moltes estructures, aporten solucions i orientacions de procés creatiu i resolutiu de la llengua. L'acadèmia ha de saber comprendre totes les aportacions i aprofitar totes les creativitats i totes les creacions. Moscau servia a l'autonomia que la llengua ha en tot este fidel a la seva independència fundamentada en aquella ànima col·lectiva, esperit de poble i d'història, de la que tots hem hereus i servidors. Cau que podegam treure profit d'aquells treballs enormes, profuns, eti des de laboratoris lingüístics que, malgrat no haver contacte amb la realitat, aporten reflexions profitables i de besuny. En alta punta, moscau conduir aquelles realitats tossudes que se manifesten contínuament contra el sentit més científic del desenvolupament lingüístic, més que tot i no existissin i sean vives de forma extraordinària. I, sustut, mos toca a apologia de la participació. Metem un pe en estudi i aute en carrer, enta no est absolutament d'un lloc ni de l'aute, més enta no desbrembar que senzillament hauem un encàrrec de poble que hauem de desenvolupar de mera millor erudició enta retornar-lo al poble.
d'am actitud propositiva e humil, aue exercim aquesta delegacion en tot retornar a la societat e en tot presentar dues obres inicials e bàsiques, era gramàtica de la varianta aranesa e la normativa ortogràfica de la varianta estàndard. E en presentar aquestes dues obres amb mateix temps, transmetem quina era filosofia bàsica de l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana. Una llengua estàndard era la llengua occitana en moltes variantes, que si heu exemplificam en la varianta aranesa, era nostra, era que musei pròpia. Es dues incardinades, entadar-se vida mútuament, era varianta heretada, era de casa, era des nostres passius, era aranesa, per amor que l'hem emplegada pendent mil anys i l'hem vivida de manera apassionanta en els darrers 30 anys, de meva convençuda entrada en la nostra escola i una acció administrativa compromesa i una contínua reivindicació política. I era que, malgrat el difícil manteniment del son empleg, li hem metut un estrambord i una tossuderia admirables. Era varianta estàndard, perquè era llengua occitana i emplegada en un territori de prop de 200.000 quilòmetres quadrats. Però amor, que era llengua de la història de la dignitat, del respecte i de l'amor, i que encara que ha estat perseguida, encara hi viua, i la volem i creiem que en formam part. Perquè encara mos sentem hereus d'una llengua, que no ell et francès ni et castellà, que ell molt pròxim al català més que no ell. D'una llengua que ha configurat pensaments i sentiments propis, ara que volen convertir en marginal, en estranya, la gens de casa, més que mos servís encara en t'identificar-mos, en t'hem-nos presents. Era aranesa, era estàndard. Dues variantes d'una mateixa llengua que se fundamenten en els principis de Lluís Alibert i en la seva gramàtica occitana, publicada en Catalunya en 1935, en aquells moments en què Catalunya, damunt de via històric diferent, anava definint d'una forma més clara i conscienta els referents de la seva llengua. Avui, entre d'aquesta presentació, m'acompanyen l'excel·lentíssim senyor Jep de Montoya, president de la secció aranesa, que ha com a finalitat el desenvolupament de les accions pròpies d'aquesta secció, i que vos introduirà en la seva existència. L'excel·lentíssim senyor Joan Sales Lustau, president de la secció estàndard, que ha com a missió exercir les accions pertinentes a l'estàndard de la llengua i que presentarà el treball de la secció. L'il·lustríssim senyor Miquel Segalàs, que ha dirigit els treballs de determinació de la gramàtica bàsica de l'occità aranès, que explicarà les característiques d'aquesta obra. L'il·lustríssim senyor Jaume Taupiach, que ha proposat i orquestat les normes ortogràfiques de l'occità estàndard i que vos les presentarà. I avui presentam també una tercera obra, una publicació dels discursos gestats a l'entorn de la creació de l'acadèmia. Per un costat, hi ha els discursos que seren en Santa Maria d'Arties el dia 10 de juliol de 2015 en la presentació pública. En aquest s'hi troba explicitada la línia de pensament dels principals actors polítics que eren possible a la creació de l'acadèmia. I podeu veure els discursos del síndic d'Aran, el magnífic senyor Carlos Barrera, i dels exconsellers de Justícia i de Cultura de la Generalitat, els honorables senyors Germà Gordó i Ferran Mascarell. A continuació, hi ha els primers discursos d'entrada dels membres numeraris actuals. S'hi ha documentat des de cronologies dels darrers anys de la reivindicació occitana en Aran, en què hi ha aprofundiments lingüístics, descripcions de l'entrada de l'occità en escola aranesa, interpretacions filosòfiques de treball propi de l'acadèmia, a valoració de paper que d'avui era llengua estàndard, eració i incardinació de mera varianta i d'auti temes d'interès. Són les opinions dels 12 primers membres d'aquesta acadèmia que se constituís de mera voluntat de servir i de mera il·lusió pròpia de qui contribuís a la construcció del país. Aquestes publicacions han estat possibles gràcies a l'ajuda del Consell General d'Aran, de la Generalitat de Catalunya i de la Fundació La Caixa. A tots i tres, el nostre agraïment. El manteniment i promoció de la llengua occitana en Catalunya ha estat el treball de tot un poble. Era la lluita de molts occitans i occitanistes.
Els primers occitans de Catalunya, els aranesi, han estat reivindicadors, molt insistents i militars, més també un pieler de catalans, per solidaritat, per convicció, s'han metut a cant de la reivindicació occitana de Catalunya i han persuitat en la seva lluita entre Artenya, Caué, podran parlar de la llengua occitana com a dua llengua viva, oficial, amb normativa lingüística i de meració acadèmia. Són força, és que hi lluiten. És que dia a dia, en Catalunya, aporten la seva contribució a la causa occitana. No podria haver-hi relació sense deixar-me'n a multi. Des de la societat civil a l'administració, de més escoles i centres d'estudi, en tot ese públic de manifestacions populares i expressions escrites. I la presència de l'occità, de la seva cultura i de la seva vida, s'ha mantingut patenta. No pugui citar-les a tutti. I per això, me permet idear un petit rebrembe per una persona que dediquec una bona part de la seva vida a un combat que podria estar de força d'auti. Me referisqui a Enric Garriga Trullols. Aquesta ell i l'Acadèmia de Catalunya, de meració accedent-se en territori occità. En nostre treball, ell entre tota Catalunya, més de més uells metuts en Val d'Aran i en Occitània tota. El nostre passi se butgen per tot el territori i la nostra curiositat cerca en tots els endrets. Apregundim si us tot en Aran, més cercam en Occitània, indagam en tot el territori occitano català. La ho hem present, la referenciam i a través de Catalunya oferim el treball al món sencer. Perquè aquesta era història d'una llengua viella que comença a milans, un tronc comú de mieses raïtes profundes que la sostien en la terra, de força abans que nosati, d'amb expressius i formes de parlar que ja ho hem desbrembat. Aquesta era la llengua elaborada d'amb tot i aquell que han deixat la seva marca en la producció occitana, en la construcció d'aquest sentiment col·lectiu, d'amb els trobadors i els grans escritors occitans, i més concretament aranesi, d'amb els que han posat i lluitat i que s'han expressat d'amb la pluma, d'amb la paraula o d'amb la cançó. Aquesta i una empresa creada d'amb aquell que han vestit a cops de paraula i que han evitat que la nostra llengua se carece. Hem assiu, gràcies a que en les circumstàncies difícils que se produïssin en els nostres encastres occitano catalans, s'han sabut butjar en batalles impopulares, en molti moments de desolació, i malgrat tot, han artenyut a este us herois de la llengua nostra. Pensi en la victòria des que senzillament en tot emplec de la paraula en Tabiue han generat un èxit l'agents des multifracassi o sunt que n'aqueri que simplement han resonat el dia a dia en occità i que han dat vida als arguments de filòsof alemany Herder de que sense llengua a l'home li falta la razón i sense la razón no a llengua. Aguesei el nostre argument. Et de la llengua que mos identifica com a col·lectiu i com a poble era convicció de que la llengua que, segons el filòsof, transmetera ànima sencera tota la forma de pensar dels nostres avantpassats. I així ho mos trobam, dant significació i rellevància a la nostra forma d'expressió, en tot sejar d'orientar era definició col·lectiva de la llengua nostra, de mera voluntat de portar modernitat a la nostra manera de parlar, argant, modelant un esperit que va traspassar-se en món sencer, en tot estructurar i metent en comú la sutilesa del poble, el talent particular que expressa els pensaments i que transmet el nostre cor entre les paraules. Des de la creació de l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana, hagués i el segon viatge que intervenguem en aquesta sala. El primer sigui que passat 26 d'octubre, en tot presidia l'inici de curs de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquest dia mos eren un plaer i un reconeixement. Avui le consideram pròpiament el dia de presentació en Barcelona, en Catalunya, de l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana. Agauem volut a ací perquè consideram a l'Institut d'Estudis Catalans aquest pairín que mos ell de besuny, el nostre model, posseïdor d'aquera valor moral que les nostres institucions han d'haver, per amor que de tots estem, mos heu entrapat a colluts de la meva hospitalitat força entranyable. Era voluntat de bona relació entre les nostres cultures ben de lluny. Aue,
com en 1927 que escriuia Josep Carbonell i Gené, iaute d'aquells catalans imprescindibles en la nostra història d'Occitàs, repetim acro de que, en aquest moment de la cultura occitana, mos interessa de connectar amb la cultura catalana entre que a benefici dels dues resulta en la ua entarauta esquelet e carn d'un mateix cos. Agraïm a l'Institut d'Estudis Catalans la seva acollida i molt especialment el seu president, però ho he volgut presidir la nostra presentació en Catalunya i la presentació de les nostres primeres obres. I vos animam, en acabar les presentacions, a compartir tot i a massa la copa de cava de celebració ara que mos convida a l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies. La paraula al senyor Josep de Montoya. Senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans. Excel·lentíssim senyor José Luis Sanz, president de l'Institut d'Estudis Aranesi, directora general de Franquesa. Excel·lentíssims presidents i il·lustríssims membres de les Acadèmies de Catalunya, autoritats, amics, senyores i senyors. L'Institut d'Estudis Aranesi, Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana i institució acadèmica que ha per objecte era nau d'investigació i l'estudi de l'aranès, el establiment de criteris de normativa d'acord amb els principis de la gramàtica occitana de Lluís Alibert i les normes ortogràfiques de l'aranès, com a part integranta de l'espai lingüístic i cultural occità. El encastre d'acció de l'Institut d'Estudis Aranesi comprèn tot el territori català, sens perjudici que també pugui actuar adelà de Catalunya. A tal mateix, ha de col·laborar de conformitat amb aquests mateixos principis amb entitats acadèmiques de recerca cultural reconeixides per institucions públiques de l'espai occità, en establiment de la normativa lingüística de referència en tant conjunt de la llengua occitana. Les finalitats de l'Institut són establir i actualitzar la norma lingüística de la varietat aranesa, de l'occità, i vetllar perquè el procés de normativització d'aquesta llengua sigui coherent per tot en son encastre lingüístic. És ter autoritat entre l'assessorament que en matèria de llengua occitana li sigui sol·licitat per administracions públiques i els organismes que en depenen, i també per centres d'ensenyament públics i privats i per mitjans de comunicació de titularitat pública. Col·laborar amb les activitats que li són pròpies en progrés en desenvolupament de la llengua, de la cultura i de la societat en general. La llengua pròpia de l'Institut d'Estudis Aranesi és l'occità denominat aranès en Aran. L'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana ha personalitat jurídica de dret públic d'amb base privada i, en conseqüència, capacitat de coordinar-se i restacar-se d'amb d'altres institucions científiques i culturals. Era sedença de l'Institut, en un començament, siguec en la plaça de la Mola de Casau, en aquests moments, a Huet Casabosta, en Avenguda Garuna, número 17 de Viella. Adelat d'aquesta, pot establir delegacions, laguents i d'hora de xong encastre geogràfic i d'acció. L'Institut d'Estudis Aranesi, Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana, s'estructura en dues seccions. La secció encarregada d'establir i actualitzar en la norma lingüística de la varietat aranesa de la llengua occitana, nomentada secció aranesa. Aquesta secció és l'autoritat si és la normativa lingüística era toponímia, era onomàstica araneses. Era secció d'aconsellament, si és la unitat de la llengua occitana, et tronc comú, nomentada secció estàndard. Era secció aranesa de l'acadèmia i formada per un màxim de 11 persones, 11 membres numeraris. Era secció estàndard i formada per un màxim de 10 persones. Més els membres de la secció aranesa que de forma expressa en manifesten, era la seva voluntat de participar en la secció estàndard
també en formaran part d'emplen dret. Era composició de la secció cau que tinguin compte era realitat diversa de l'encastre lingüístic occità. Era importància respecte que cau bé a la nostra varianta de la llengua, al nostre aranès, a la nostra llengua heretada i vitau. Nosati hem conscients de que la llengua i de poble. El poble de metzón substrate i de meració evolució ell senyor del destín de la seva forma d'expressar-se. El enteniment i la comprensa entre pais i ells, paisenyes i arreïls, ell la nostra riquesa, ell el nostre motiu d'estall. La nostra missió no és més que la de polir i dar el regust científic a la forma d'escriure, a l'expressió que el poble se sua. La gran importància de la nostra llengua i la transmissió grau escrita de la mateixa. En la secció aranesa s'amassa de forma ordinària un mínim de 3 viatges a Aran. Era condició de membre de l'Institut d'Estudis Aranesi i Vitalícia. Podríem dir que entre elaborar aquests treballs que avui vos presentam, és que vam de parlar el president, s'ha de la següent manera. D'abord, encomanar un treball previ en tot marcar una sèrie de pautes a un lingüista de prestigi. El d'empius d'acro es partia treball en troci i anar-li analitzant, ampliant i nuançant per part dels membres de la secció, en tot cruzar, gran quantitat de correus electrònics entre nosati. En ta mesura que vam avançant i mostrant els nostres acords, convocar a secció en ta ella aposta en comú sus els temes trigats. I a tau, acabar de polir i acordar cada un dels aers. A nivell d'exemple, vos diré que la gramàtica de l'aranès l'hem treballat pendent dos anys a un ritme d'una massada física mensual dels membres. En aquests moments vos anticipi que m'entrenc de treballar en un lèxic diccionari aranès-aranès bàsic en una síntesi de l'aranès. Els membres que constituïm la secció aranesa de l'Institut d'Estudis Aranesi, Acadèmia de la Llengua Occitana, hem Josep Lluís Sanso Casau, de Betren, nascut en anys 56, que en tot este mestre dirigí aquest centre de recursos pedagògics i el centre de normalització lingüística, a tal com a l'oficina de foment de l'aranès, el Departament de Cultura i Política Lingüística del Consell General d'Aran. Són importants aquests treballs de reflexió sociolingüística, com a quina llengua entre l'escola d'Aran. Ha publicat cents i cents d'articles en Diari Segre de Lleida i moltes d'altres publicacions. Està en el cap de l'oficina de l'Occità en Catalunya, sigui un dels grans impulsors de la creació del grup de lingüística occitana de la Generalitat de Catalunya i de la llei de l'Occità aranès en Aran. Ha estat director de la publicació semanal entre els vecins de la Val d'Aran, Tuti, responsable de publicacions del Consell General d'Aran. En aquests moments, ell és president de l'Institut d'Estudis Aranesi. Maria Elvira Riu, de Viella, nascut en any 43, i mestra i directora de ja en els primers moments de la publicació de la Fundació del Museu Etnològic de la Val d'Aran, Terra Aranesa, de diversos llibres entre l'aprenentatge de l'aranès en escola, i de cauc article com abans de d'empius de les normes ortogràfiques aprovades pel Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i membre d'aquesta primera comissió que elaborec les normes ortogràfiques de l'any 83. Angelina Casas Andreu, que se vengui naixuda en Agramunt, en any 46, quan arriba com a mestra i posterior professora d'EGB a Val d'Aran, s'enamora d'aquesta terra, maridant-se i afincant-se en la mateixa. Aprenent la seva llengua, estant mestra de català, d'aranès, de filologia, llengua i literatura castellana i anglesa. Des dels inicis, ell en consell de redacció de la publicació Terra Aranesa de la Fundació Museu Etnològic de la Val d'Aran, siguet directora de l'Estudi Garuna, presidenta de la Fundació del Museu Etnològic de la Val d'Aran. En aquests moments, i membre de la Comissió Assessora de l'Oviatge de la Val d'Aran, presidenta de la Colla de Santa Maria de Mitjaran de Música i Danses Tradicionals Araneses, consellera de l'Institut d'Estudis Ilerdencs i vicepresidenta de l'Institut d'Estudis Aranesi. Ha pres part i contribuït en les publicacions dels llibres
entre Educació Infantil i entre Escola Aranesa. Rosa Maria Salgueiro Pujós, de Viella, nascida en 57, diplomada en professorat d'Educació General Bàsica, especialitat de Ciències Humanes, mestra de català i d'aranès. Ha exercit càrrecs directius i de comandament en centres docents o servicis educatius, sigut directora del Centre Públic Alejandro Casona de l'ES, directora del Centre de Recursos Pedagògics de la Vall d'Aran, en actualitat presidenta de la Fundació del Museu Etnològic de la Vall d'Aran. Ha fet moltes publicacions de diferents llibres de text i col·laboració en revirades de llibres publicats pel Consell General o per diferents editorials, a tal com a tot en material escolar. És secretària de l'Institut d'Estudis Aranesi. Miquel Segalàs, que neixia en 59, que se vengui natural de l'altre costat del Port de la Bonaigua, d'Esterri i d'Àneu, en avui estem relació de Meraval per motius de família, ha estimat aquesta terra a un semaridec, en tot assimilar era seva llengua. Licenciat en filologia francesa, mos descrivís d'en força treballs lingüístics, gramaticals i pedagògics, era essència de la nostra llengua, o d'en qualque article, com era Occitània del segle XII, o en naixement de la literatura occitana. O era estudi sobre els pronoms, àtons i els complements que representen. En aquests moments, ell secretari de la secció aranesa de l'Institut d'Estudis Aranesi. Bernat Arrús, de Guaus, de l'Arbús, de l'altre costat de la muntanya de la Vall d'Aran, en Comenges, nascut en 66, licenciat en Letres Modernes, diplomat universitari d'Estudis Occitans i d'Estudis Catalans, d'Estudis Meridionals, capès d'Occitan Llenguadoc, professor d'Occità Llenguadoc en ensenyament secundari, formador en Escola Superior de Professorat d'Educació en Tarbes de la Universitat de Tolosa, membre fundador del Comitat de la Llengua del Consell General dels Altes Pirenès, membre del Consell Científic de l'Acadèmia Julien Sacàs de l'Uixung i membre del Consell Lingüístic del Congrés Permanent de la Llengua Occitana. És un filòleg pregunt d'en força i analitzat i treballs. Lourdes Espanya Cònsul, de Tredòs, nascuda en 72, llicenciada en Filologia Hispànica per la Universitat de Lleida, mestra d'aranès, autora dels llibres de llengua i literatura occitanes en aranès de Dusau, Tresau i Quatau de l'ESO, de caier ortogràfic, adaptadura com a llibre escolar de Cunde de Jet de Montoya i Rabub de l'ES, publicada pel Consell General d'Aran. En aquests moments és membre de la Comissió de Toponímia de Catalunya, representant al Consell General d'Aran, i coordinadora pedagògica de l'Institut d'Aran. Jet de Montoya, jo mateix, nascut en 59, en l'ES, escrivant, humanista i pirineïste. En 2011, sigui nomenat cap de Cultura i Patrimoni del Consell General d'Aran i membre del Patronat d'en Menac. Sou tu, de llibres com el Bademecum aranense, Aran un país, d'en fotos de Francesc Tur, era Val d'Aran, d'en fotos de Javi Montes, o Aran, d'en fotografia de Quim Castells, entre molt i d'altre. En aquests moments, amb aquesta presentació en Barcelona, capital de Catalunya, humildament vos brindam era nostra institució que també i vostra, en tot demorar al servici de Catalunya, d'Occitània i d'Aran, que a fin de cundes ell en nexe natural de dos grans països germans. Força gràcies. Ara paraula del senyor. Senyor president, senyors presidents, estimats companys, dones i senyors, m'han demandat de vos parlar de l'Occità estàndard, que és una noció encara un poc polèmica, i vos vau assajar de presentar l'història de la noció. Noció que per vosaltres, els catalans, és una causa ja integrada i a pla de temps. Just diferents formes o apel·lacions, la modalitat que apel·lam estàndard és una realitat de l'Occità després de l'origina de la llengua. La famosa coinè, la llengua comuna dels trobadors, n'és l'il·lustració màgica.
mas no cal tampoc oblidar l'homogeneïtat de la llengua administrativa i jurídica activa sur tot el territori occità fins als límits de Béarn i encara per de textes al segle XV o XVI, com ho ha demostrat Peyrebec. Amb la renaissance del segle XIX, l'idea d'estàndard, si no el nom mateix, s'imposa a totes les que han consciència de l'unitat de la llengua d'oc, quan s'exprimiran per acord dins una varietat pla determinada. Un exemple emblemàtic és, proche de la Val d'Aran, el de Bernat Sarrieu, de 1875-1935, que escriu dins el parlar Pirineu de l'Uixó, mas que posa paral·lelament la necessitat d'adoptar una llengua d'oc general i definís els criteris de son establiment. És a Lluís Alibert, si s'ha estat dit, de 1884-1959, que reben, com ho sabem, el meriti de posar les bases de la norma clàssica de l'occità. El mateix no emplega el mot d'estàndard, mas joga sus tres referències que fa servir a l'instauració de l'estàndard. La primera és la de llengua literària que se troba a continu dins la gramàtica. Aquesta noció li permet de religar son entrepresa amb la tradició clàssica heretada dels trobadors, de sistematitzar la grafia, apelada també clàssica, heretada dels segles, on la llengua s'emplegava i s'escrivia segons les regles pròpies i no emprontades al francès com per la grafia mestrenca apareguda al segle XIX. La referència a la llengua literària li permet, en fi, de restituir les formes a cop abandonades dins la llengua parlada sota l'influència del francès, per exemple, els verbes en ir, passats a la primera conjugació en ar. La segunda referència d'Alibert nos és indicada per el sous-títol de la gramàtica occitana, segons els parlats lingüístics. Entendem, dins la formula en passant, el resú de la formula poètica trobada per Antoni Perbosch, sent parlats que ne fan cu, per afortir l'unitat pregunda de la llengua occitana. Mas, mai que mai, la referència als parlats permet a Alibert de menar una doble operació. La primera, modernitzar l'approche de l'occità en s'apiegant sur la llengua viva. Els parlats són de plaer amb la llengua contemporanea, verdaderament parlada, s'hi referir permet d'evitar de caire dins la tentació de l'arqueologia o de l'arcaïsme, tentació encara viva al segle XVIII i mai que mai encara al segle XIX. Segon efecte, recentrar la codificació de l'occità. La llengua d'oc d'Alibert, a l'encop bloc de convergència i fuga de difusió, és el conservatori de la llengua clàssica. L'implic de la formula llengua d'Ussias remanda la descripció de l'occità que del temps d'Alibert era mai que mai emparada sobre la dialectologia considerada com un gatge de scientificitat. Mas aquest recurs d'Alibert a les categories de son temps no vol dire que Alibert entén fa obra de dialectologue o redure l'ample del seu prefait. És a tal que, per justificar el recurs als verbes clàssics en ir, d'on parlaré abans, no manca de precisar que, sans quasi desaparegut en llengua d'Ussia, són encara plabius aiurs dins la perifèria de la zona de referència. Demai, la zona geogràfica de llengua d'Ussia, tal com la definís Alibert, és força ampla i correspon a ce que apareríem avui l'Occità central. Apuntem que a l'interior del llengua d'Ussia, tal com ho definís, Alibert parla per acord del central, que no és central geogràficament
ni per rapport al territori occità, ni per rapport al territori de Languedocia, puisque correspon al Carcassès, és a dir, la zona mai al sud del famós Languedocia. Sa centralitat geogràfica és la de l'ensemble de l'àrea lingüística de l'occità i del català. La tresena referència de l'Ibert, implícita i evident a l'encop, és dins el títol de son obra fundatriz, Gramàtica Occitana, donc publicada, com ho sabeu, mercès als catalans, en 1935. Títol resú de la Gramàtica Catalana de Pompeu Fabra, publicada quasi 20 anys abans. Això és prou per nos fa entendre que, a l'exemple de son davancier, Alibert dona les claus de l'estandard de l'occità. Ja que la gramàtica occitana s'hi ha sortit de quasi 80 anys, la concepció de l'occità com a llengua pluridialectal, ce que vol dire, essayem de comprendre el code, que els dialectes occitans serien desseparats els uns dels altres, com independents, aquella concepció no ha desaparegut. I amb efectes malastruses, per començar de l'ensenyament, fins a 5 anys, els programes del Liceu per l'Occità trossejaven la llengua en dialectes i havíem tant de subjectes de batxillerat com de dialectes. I avui encara, malgrat el treball de l'Ibert i de seus continuatus, aquella concepció de la llengua és encara pla presenta. D'institucions, per caritat no em vau citar nada, pagades per les col·lectivitats regionals i oficialment dedicades a la defensa de l'occità, recusen l'existència i l'idea mateixa de l'estandard. De lingüistes reduzen l'estandard a la llengua d'ocià estricte, dialectal, i mirant-se d'esquina a l'Ibert, meten endavant les conjugacions i les formes orientales, faig a la plaça de fait, per exemple. D'altres, parlant d'estandard pluricèntric, volen fargar a tant d'estandards com hi ha, com hi hauria, de dialectes. Dins cada cas, és l'occità heretat, l'ús que els occitans han encara a disposició, que és negligit o mesprezat, que si una estricta llengua d'ocià o un estandard propi a cada dialecte, els utilitzadors, els que s'interessen a la llengua i hi són estacats, besen dins aquella concepció una reducció, una constrenta en una eina i un límit a la llibertat. Dins un espai mental on la concepció, som en França, on la concepció pluridialectal a un temps dominat és una guerra dels dialectes que és a tal proposada amb ce que pot ser vist com un dictat de la llengua d'ocià o d'una forma que no és l'ú de la regió, de la família, de l'afectivitat. L'expressió fi final d'un autoritarisme d'essència jacobina que ben alimenta malastrosament la reivindicació de l'existència de llengues d'oc al plural. D'altres lingüistes, per contra, han comprès la lesó de l'Ibert. Aital, dins un memento gramatical de l'occitan referencial, és en francès, de 1974, Roger Teulat escriu, contràriament a les petites gramàtiques precedentes que se titulaven Gramère occitane, en ne donar que la gramàtica de llengua d'ocià, i encara pas de tot, aquesta no concernís que la varietat referencial de nostra llengua. Jean Metopiac, en 1994, dins sa gramàtica occitana, sustitulada Gramàtica elementària de l'occità estandard, és dirigida cap a les escoles escolans a l'ensenyament, és mai precís i mai nuançat quan explica dins l'avertiment que l'occità estandard, lluny d'ésser una forma farlabicada de la llengua nostra, és una mena de síntesi a base de llengua d'ocià de la totalitat de la llengua occitana. Quan ens referissem
a la noció d'estàndard, havíem a l'esperi la necessitat d'una llengua apta a l'ensenyament i a la comunicació, oberta sense un món contemporaneu, rellevant du registre neutre, sense que hi sigui marcada una influència arcaïsanta o localista. De fet, avui no ens fa sofreure l'emplec del qualificatiu estàndard. Parlem simplement d'occità, ce que és un biaix de prendre en compte que aquella noció és ja partejada per la major part dels utilitzadors i mai encara la realitat que cobrís. Els primers codificatius de l'occità estàndard a la seguida, voluntaristes a la seguida de l'Iber i dels continuatius isolats, fugueren els fundatius de l'Acadèmia Occitana i a 8 anys, i han fet l'or, el presfait de codificació de la llengua, ara reprès per l'Institut d'Estudis Aranesi, Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana. Aquest esforç és un treball de codificació i significa també la voluntat de recentrar ce que és estat desplaçat o capbirat. Avui, la codificació de l'occità no és una fa d'autoritat. Aquest treball foguet, fi final, el treball de Luis Alibert, i particularment és el que fa la tria dins la conjugació d'humeni on hi havia una gran confusió. I donc els principis de nostra acció els podem definir com a sec. Primer, prendre la llengua dins sa totalitat i dins tota sa realitat. Respectar les pronunciacions heretades. No pas servir contra la pronunciació occitana. Per exemple, hi ha una dificultat en occità amb l'E de sustent que no és conegut en català i que nos allunya, i que son emplec nos allunya del català. I per això és la realitat de l'occità com ho ha demostrat en Caricop Jean Metropiac. I donc sapiejar si això que la gent pot dire, sap dire, per fixar la llengua i la llengua de hui. Contribuir a tornar a l'occità, tal com definit per Alibert, totes les característiques, per exemple, la negació clàssica, comuna a l'occità i al català, amb nous, a començament de frase. En exemple encara, la conjugació dels verbs en ir, la conjugació curta, que és una realitat de la llengua clàssica i que es plavive en occità. I, altre exemple també, que pot interessar als lingüistes, l'emplec del futur del passat, que és encara emplegat en occità, en Gascunya, en Lemusí, en les vals d'Itàlia, i que és una característica també de l'occità dels troubadours. Fa valer la llengua clàssica, les formes clàssiques que sovint se troben a la perifèria, defugir els arcaïsmes que s'hi troben encara, defugir les causides arbitràries, s'emparar en cas d'hesitació sur els textos literaris i històrics, en matèria de lemmatització, prendre tot l'usmus de la llengua. No és qüestió d'un supriminat, més de les metre totes en perspectiva. Fixar el vocabulari sabent i mai que mai científic que és comú a tot l'occità i a totes les occitats. En un mot, fa que l'occità estàndard, comú, referencial, sia la modalitat de la llengua mai aïsida per anar du parlar heretat cap a la llengua de comunicació, o el contrari, per anar de la llengua de totes cap a la riquesa oral i a cops inscrita dins la literatura de les varietats. Per menar aquest treball necessari, hi ha un recurs que nostres davanciers no havien a disposició, la fisança du poder polític de primer ordre, com l'és el de la Generalitat de Catalunya, i l'exemple de l'Institut d'Estudis Catalans, que fa del català ce que és avui. A tots, merci.
Ara paraula el senyor Miquel Segalàs. Ben, excel·lentíssims senyors presidents de les acadèmies, excel·lentíssima senyora directora general de Política Lingüística, senyores i senyors, et prezet que se m'ha encomanat a jo en aquest acte, ell deia una ressenya i una resumida del contingut d'aquesta gramàtica i un xinyau del son sentit, del sentit que se li ha volgut dar. Com a poden veure, que se l'han enamant en la gramàtica, en la coberta, i dits clar, gramàtica bàsica de l'occità aranès i text provisional. El terme provisional respon a la intenció dels membres que l'hem redactada, que l'hem treballada, de què sigui, de què servisca ta, de què sigui un manual d'occità aranès susceptible, en tot moment, d'este ampliat, d'este renauït, i se cau modificat en els aspectes que se consideren de besuny, d'ames aportacions o consells que també se consideren prou valables. D'empius que sigui un notís de consulta ràpida, hagués el consideri força important, que se pugui atrapar de si us de la taula de quin se vull mestre, de quin se vull escola, o l'hagués de morralet que portam els mestres o professors que ensenyen, treballen o s'interessen per aranès. Entre els aulòcs, un mètode comprensible també entre els escolars, de no importa quina edat. En aquest cas, les escoles o de l'Institut de la Val d'Aran, que són els que directament estudien aquesta matèria, i que les servis que te resolen dubtes. D'empius, un element de normalització i cohesió de la llengua entre totes les persones de la Val o d'on sigui que s'interessen un xinyau per a forma, per a estructura de l'occità aranès. En cinquau lloc, diria jo, un material de suport entre tot i aquell que comencen a estudiar aranès o seguissin els diversos cursos de reciclatge per a m'ho de conèixer-lo millor, per a m'ho de perfeccionar-lo a tot nivell. El terme bàsica, que també hi dits gramàtica bàsica, se referís a que s'hagi de recollir en les diverses disciplines que formen jo a gramàtica aquelles formes que són més generals i més emplegades en la Val d'Aran. Més tostem, sense excluir, sense deixar desbrembades, les altres formes que, dilleu per este més minoritàries, no són tan emplegades, més que són també correctes justament pel son empleg habitual. L'aranès no és pas uniforme, malgrat, se no ve al contrari, malgrat la petita extensió geogràfica del territori d'Aran, s'hi distingissin marcades diferències. Generalment, la diferenciació que s'ha fet entre les tres zones geogràfiques de la Val d'Aran, en Baix Aran, en Miei Aran, en Alt Aran. Aprofundint dilleu un xinyau més en estudi de la llengua, vedem que se'n poden destacar ben dos aspectes. Primer, un aspecte lèxic, a nivell de lèxic, a nivell de vocabulari, que seria format per cinc grups formats per terços de Pujolo, Castiero, Marcatusa, Lairissa i Quatelocs, que, per resús de diverses influències d'un lloc o de l'altre, ho dilleu en els terços centraus per mantenir-se d'aquelles formes que se volen considerar com a més pures, en realitat hi ha diferències entre l'un i l'altre. En segon lloc, l'altre aspecte seria a nivell morfològic o fonètic. I així les particularitats se reduixen a tres grups, que serien Pujolo, la part nauta de la Val d'Aran, Bausenc i Canejan, la part completament opausada de la Val d'Aran, la que forma Baix Aran, i d'empius tota la resta de la Val. Aquestes diferències
aquestes diferències era majoria. Te diria jo que se ven a nivell de pronúncia, per exemple, era forma, era palatalització del son des igual de substantius com a dels pronoms o articles acabades en T, acabades en T, en che, et xaudets, que la prope als dialectes de la Gascunya de l'Aguens de l'estat francès, i que la, en aquest cas, la aparte de la resta de la Val d'Aran, i també de la part de Pujolo. Per això que tanya la part de Pujolo, també tu t'hi coneixets, és era utilització, ja en parlaré d'un piu xinyau, en la morfologia verbal, en els verbs, de la B baixa, de la B, en lloc de vocalitzar era U, ara en parlarà. Precisament aquest terme, en aquest camp de la morfologia verbal, i vull incidir un petit moment perquè consideri important que se sàpia, no? Era gramàtica, aquesta gramàtica adapte, diria-ho definitivament, era forma occitana que sigui prepausada ja per Lluís Alibert en els conjugasús. Això vol dir que se manté el grup de la primera conjugasung, que seria formada per tots aquells verbs que acaben en ar, com a cantar, o com a pujar, o com a estudiar, per cal dir també que hi era més nombrosa, era d'usar el conjugasung, ell formada pels verbs que acaben en infinitiu en ir, com a daurir, vorir, morir, escandir. I després era tresau conjugasung, ell que presenta tres grups, que seria era que formen primer els verbs que acaben en er tunic, com a gesse, voler, poder, valer, caler. Era segona és que acabarien en er aton, com a gesse, mete, teme. I després és altri que acaben en er precedida de diftung, per tant, d'amb semibucau, com a trei, crei, vei, tie, ubie, e verb e. Verb e, antigament, amb la forma de ei. No? Cal pensar que avui en dia l'antonim de e he utilitzat com a desei, no pas desè. I per això que s'includís en aquest grup. Les principals característiques en aquest camp, en camp dels verbs, en camp de la morfologia verbal, és que aquesta gramàtica presenta com més generals són, aquest que et menciono a des. Era vocalització de la B baixa en U, en els imperfectes d'indicatiu, dels verbs de la primera conjugues un, que dà formes com a cantaua o minjaua, en tuta era Val d'Aran, excepte en parsang de Pujolo, en parsang de Nau Aran, a un no se vocalitza aquesta B baixa, sinó que se manté a tau. A la vegada, les formes serien cantava, minjava, causa et que la propi et català pallarès també en aquest cas, i també les variantes de la Gascunya que són en altre costat de la muntanya. Hi ha altres formes que se podrien comentar, per exemple, els adverbis de mode que acaben en ment, que acaben en ment. Aquesta gramàtica merca com a preferenta era forma sense la S final. A la vegada, diríem talament, parcialment, econòmicament. Se ven a llibertat que en la llengua parlada ell freqüenta era utilització d'aquesta S final en forma de talaments, econòmicaments, tan comentat adverbi abans, no? Cau desbrembar, se merca clarament, era forma abantes, que ha estat tenguda en la forma, en la llengua escrita, pendent força temps. Jo pensi que no deixa d'estar un híbrid entre la forma del català abans i la forma del castellà antes, tant ho estén ell en erauta, en aquest moment se pensa que en la forma abantes entra a normalitzar era causa. No? Cau dir també que en la llengua parlada, en el llenguatge col·loquial de carrer habitual, era forma més tenguda, era forma antes.
i en certs conceptes, en certs contextes, vull dir, era forma abans. En mateix n'hi veu que era adverbi abans, en meteria era sistut, era preposició segundes. Segundes que se ten també com a forma preferenta en la gramàtica, com a forma correcta, i també considerant correcta era forma segons. Ja ven vostès aquesta gramàtica ell bàsica, no includís totes les formes possibles de certes, de determinades paraules o construccions que existissin i són utilitzades en la Val d'Aran, més, torni a repetir, que no per acro deixen d'estar correctes, sinó que ja massam és més utilitzades. En quant a l'accentuació, per exemple, a veure, se volen dir que cau accentuar les paraules que en diem agudes o oxitunes quan acaben en vocau o en vocau més S, pot estar jo a banalitat. Bueno, les banalitats també s'hi han de meter en la gramàtica. Dilleu no hi tanta banalitat, si és tota d'aquelles persones que comencen o a poc que comencen a estornejar o a estudiar aranès, dir que cau tia cunde que en aranès tostem que hauem d'escriure et son de o com a home o poble o et son de e d'oberta com a carrer o com a paper, tostem i cau meter accent. Tostem, prescindint de tota norma, perquè hi ha un son de més que hi et son de u, a la vez cau representar era u, cau representar era o i cau representar era u. En quant a accent ara e, en a e, hi ha una dualitat de força paraules en què són que canvien per aquest fonema E. Entre voleren i voleren, la diferència oral o escrita, són que ell era accent en E, i canvia completament el significat de voler o de volar. Se precisa també en la gramàtica, en aquest tema de l'accentuació, que se ven en aranès, talament com a d'altres variantes occitanes, ha mantingut i se mantien en la llengua parlada veres formes properoxitunes, és a dir, esdrúixoles, en la llengua parlada, digui, són força freqüentes, més era norma ha d'estar de que, almenys en la llengua escrita, era llengua que és normativa, a un ves i un accent, a un ves i a hacha, a un ves i a ve baixa o i a ve, almenys en la llengua escrita no accentuar aquestes paraules de forma que hagués que hem de pronunciar música, econòmica, lingüística, física, i no accentuar-les, tant no pronunciar música, lingüística, econòmica, física, i a dir eles de manera paroxituna, plana, sense accent. Hi ha altre tema, el tema, per exemple, ja vau acabant, el tema dels pronoms personals febles, me, te, se. És important remarcar que ell restringit a parsang de bausenc i canejang era en plec d'aquests pronoms en la seva forma reduïda. Per tant, com a final darrer de verb. Per tant, ell corrent entene, en bausenc i en canejant, formes com que et demuri en casa, que es bo menjar tot et camallum, que es bo menjar que et demuri. Per tant, formes completament correctes i força restringides a d'aquests dius pobles. En tot que en la resta de la Val d'Aran, aquesta forma reduïda no s'emplega ja més, sinó que s'empleguen tostem aquests pronoms en la forma plia, en tu cas, apostrofadi de quan diu abocau, de quan diu verb. A la vez, diderem com en primer cas anterior que te demuri en casa o que se bo menjar tot el camallum. O sigui, diferència important. També aquesta darrera forma en tota era Val d'Aran. És unes formes més generals. Se hi ha referència també en aquesta gramàtica a veres formes que són utilitzades en occità proper també a la Val d'Aran, en Comengès, en Vigordanc,
Més que en aranès no existissin. És difícil d'entendre-les en aranès. Jo, a veres, és partitiu. Per exemple, el partitiu en occità general, en occità, se té formes com a boli de pang, boli de vin, en tot que en aranès no existís, et tiraran formes com a bui pang, bui vin. Dempús, era article personal, i aquesta altra forma que s'entén en occità proper a Val d'Aran, més no en aranès, era article personal, en aranès no existís, se ven, suposi que per influència del català ho dilleu també dels dialectes de la Gascunya, de l'estat francès, se pot entendre en la llengua parlada la utilització, a la vegada se poden entendre formes com a he vist ara Maria, la Maria, ara Maria, també la contracció, ara Maria, en aranès. Ho he vist ad Joan, seria al Joan, no? No existís, no? He vist a Maria, he vist a Joan, i en tot cas s'utilitzen sonquetes noms comuns. He vist et cotxe, he vist et mainatge, he vist et cang, o era mainada. Era norma, el que ha dit el nostre president Josep Lluís Sans, era norma lingüística ell creada des de ja anys, des de la primera normalització en l'any 1983. Per tant, ja existís. Nosati no creem norma, sinó que s'hagam de dalt a conèixer i s'hagam d'explicar com els parlants la utilitzam, com la hem a servir. Se n'hi ha un lloc d'aquesta manera, se n'hi ha un lloc de l'altre, se n'hi ha un centre de la Val d'Aran, de manera determinada. A la vegada, amb aquest Parlament he volgut remarcar aquelles formes que més s'empleguen, tant en la llengua parlada com en escrita, i amb la consciència clara que al costat d'aquestes n'hi ha d'altres que són més minoritàries, o més restringides a cert percent determinat, com ho hem parlat de Bausenc, de Canejanc específicament, o el tercer de Pujolo, i que, per tant, per a la seva utilització, perquè existissin, són perfectament correctes, igual que els altres. Doncs, amb això, se vos ha servit de caucarrenc. Gràcies per a la seva atenció, i això és tot. Gràcies. Ara, paraula, el senyor Jaume Taupiach. Gràcies per la seva atenció, germans catalans. Soc l'últim, només alguns minuts més. Em fa pensar una cosa, parlaré en català en un minut. Tinc un amic que la seva dona és professora de literatura catalana i quan em sent parlar català amb el seu marit em diu em sembla que parles el català medieval. És a dir, que ho comprèn tot. I es figura que sóc la reencarnació de Bernat de Vendedor. No és el cas. Parlaré en occità estàndard. L'ortografia de tutto lengua de cultura presenta a l'encop d'aspectes tècnics i d'aspectes socials, autrament dit d'aspectes polítics i d'aspectes lingüístics, d'aspectes on deuríeu dominar la serenitat de les qüestions científiques i d'altres on la passió i la polèmica són sovint presents. És de bon comprendre que aquestes dues tendències poden ser representades per de persones prestes a s'afrontar. Mas, paradoxalment, és la mateixa persona que pot haver dins el cap i dins el cor d'arguments per dir que tal punt de norma socialitzada és pas bo i deu ser canviat, o per estimar, per contra, que la millor grafia és la que canvia pas. Aleshores, els 54 punts de norma gràfica del document per escriure l'occità, que en l'honor de presentar a ells, són a l'encop justificats científicament i acceptats socialment dins l'estat actual de les causes. Les principals autoritats de la lingüística normativa occitana, tant dins la República Francesa com a la Val d'Aran, han aprovat
los 54 punts de l'ordre demogràfic exposats ací, per escriure l'occità a donc l'ambició de contribuir a l'ecumenisme ortogràfic de la llengua occitana. Un amic historiant e lingüista que hesitava a aprovar aquel document e que fin final l'ha aprovat, me dició: «So cas escrit aquí és inútil. Fa pas avançar la recerca lingüística, és pla evident que sent totes d'acordi». En realitat era un gran compliment e és la prova que dins l'occitanisme hi ha de forces de convergència. De seguir pràcticament tots els punts de la normografia presentada ací, s'apliquen tant a les diverses varietats locals d'occità com a l'occità estàndard. Alors, dins nostra situació d'immensa fragilitat lingüística, com sent també la glutofagia de l'estat francès, que és un dels plus centralistes e lingüísticament assimilacionistes d'Europa, hi ha toujours lo perill que qualcun de son sicap volgo canviar tal o tal punt de norma que val mai canvia pas. Per exemple, en 1984, el professor d'occità Ernest Negre, olò, és pas plus d'aquest món, nasquet al començament del segle passat, parli d'un home històric, pas d'un home viu. L'abat Ernest Negre facia campanya per tal d'escriure la filosofia e la teoria amb un accent agut sulla vocale I a la castellana, en un pas la filosofia e la teoria com ho volen Pompeu Fabra e Luis Alibert. De seguir, era una reforma injustificada, com que jamais no és inútil de gravar dins lo marbre los punts essencials de la norma gràfica, quitomen, fins i tot, quitomen que em sembla que és una precaució superflua. El document per escriure l'occità presenta doncs dues característiques banals. En primer, és la forma moderna de la grafia dels plus ancianteses occitats medievals, el buessi, nostre plus ancianteste, en verses, que remonto a pau d'annades avant l'an 1000, dins l'UBS se troben mai de 100 muts que escriven ara com al començament de l'història de la llengua occitana. La grafia occitana és nostre grafio nacional, és a dir, que remonto a la naixença de la llengua. En segon, és per l'essencial la norma grafica establida dins la gramàtica occitana de Luis Alibert, publicada en 1935, e Alibert facio pas que transpausa en occità la norma catalana codificada per Pompeu Fabra e que remontava a l'annado 1913. Per tal de jutjar de la balu dels criteris que són a la base d'un sistema gràfic, és pas una bona causa de fa de glossocentrisme. L'occità és una llengua de la família latina e és una llengua d'Europa. És doncs útil d'analitzar on ne són els problemes de normografia dins de llengües geogràficament vecines i de determinar quins són els criteris de bonografia valedors per tot el món. I prendrai tres exemples: l'alemany, el francès i el portuguès. La llengua alemanda havia un sistema gràfic amb de nombroses incoherències. A la vegada, a la fi de novembre de 1994, après força treballs preparatoris e força deliberacions, se reuniguèt dins l'anciano capital imperial Viena una comissió compausada de lingüistes e de responsables polítics venguts d'Alemanya, d'Austria e de Suïssa per prepausar una reforma de l'ortografia de l'alemany. Decidigueron que las normas nuevas serían oficiales sunque a partir del 31 de agosto de 2005, donca co es pasat. Los lingüistas de la comisión trovaban anormal que el alemán fuese la sola lengua de Europa un tutti los sustantivos se escriben en vino mayúsculo. Los volían escribir en vino minúsculo como de las otras lenguas. Mas los politics estimaven que era una cacó, era una reforma trop revolucionària e la norma anciana és estada mantenguda. En alemany cal continuar d'escriure di Tisch und der Stuhl, és a dir, la taula e la cadiera, molts banals, amb una majúscula. Per contra, los lingüistes són arribats a fa acceptar una reforma d'un portado considerable. Escriure dos essos
après tout au bucal au brebo, et escet, sabes lo escet, aquel signe que sembla un B, après tout au bucal au lungo, et se sap que en Allemagne, y a une opposition phonologique entre las dos esos et l'escet. Et seulement aquella réforme a bio comme conséquence concrète de cambiar la grafia d'un mot de n'autofréquence d'emplec, la conjunción d'as, que correspon al català que et à l'occità que caldria escriure d'ara endavant d'as de a dos esos, en un pas de a escet. Et es de bon comprendre que lo plus famós escrivant germanoparlant, Günter Grass, premi Nobel de literatura, supausesse oficialment aquella reforma en 2005, quan la calguet aplicar, havia oficialment 78 anys, era trop viel. E la polemica foguet acarnacida també dins la premsa, mas dins les escoles, tots els mainats han après a escriure segons les normes novel·les que s'apliquen malgrat l'oposició de Günter Grass. La llengua francesa. La llengua francesa és una ortografia que és pla complicada. Hi ha pas una altra llengua neolatina que hagi un sistema plus clau fit, curull, d'incoherències, de letres etimològiques ornamentals i de signes diacritics inútils. Donarai simplement, per far ràpidament, dos exemples. Un exemple d'incoherència. S'escriu l'avènement, l'aveniment, legerament, amb un accent greu perfectament fonològic normal. Mas s'escriu, s'escriu encara sovint, l'événement et allègrement amb un accent agut. L'événement, l'esdeveniment et allègrement, un accent agut complètement absurde. Segon exemple, un exemple de signe diacritic etimològic purament ornamental que canvia per res a la pronunciació i que representa pas bric a la pronunciació, escriu en un accent circunflexe sur des mots com le maître, le mestre, naître, naisse, neixe en català, paraître, pareixe, pareixe en català, l'abîme et l'île. L'Académie française decidiguet al mes de desembre de 1990 que seria permetut d'escriure l'événement a accent greu, allègrement amb un accent greu, fonològic i normal, i que d'ici endavant se podria escriure le maître, sense cap d'accent circumflexe, l'abîme i l'île sense cap d'accent circumflexe. Mais a quoi era pas obligatori, era força prudència, era sempre una possibilitat teòrica que devia essere sancionada per l'usage. L'usage s'appliquait en Belgique et au Québec, et pas à Paris. Et la norme demeurait pratiquement incambiée en France durant 26 ans. Mais tout récemment, à peine quelques mois, la jeune ministre de l'Instruction publique, Najat Vallaud-Belkacem, a décidé que cette réforme se devait appliquer dans les écoles au mois de septembre que ve. Et les ministres équivalents de Belgique, de Suisse et du Québec ont pris la même décision. Naturalment, aquella reforma, que és una mini-reforma, és pas una revolució, és perfectament justificada lingüísticament. A què em faig pas? En aquest moment, de la premsa francesa, la guerra de l'accent circumflexe, la guerra de l'accent circumflexe, amb de polemicassos dins d'una campanya electoral mediocre on la rifanyada i els atacs personals reemplacen els arguments científics. Ne parlarai pas mai, se'n podria parlar longament. Per acabar, la llengua portuguesa. La llengua portuguesa és una de les grans llengues de cultura del món. Especialment hi havia un drama ortogràfic. És que hi havia una diferència de norma gràfica entre els portuguesos, a fer, el portuguès ibèric i el portuguès brasilià. El portuguès ibèric és la llengua d'un pitjor país i el portuguès brasilià és la llengua d'un enorme país. I la diferència de norma gràfica era quicom d'humiliant. E fin finale, après une préparation laborieuse, le 16 de décembre de 1990, se réunirent à Lisbonne les délégats de 8 pays lusoparlants pour tal de signer un nouveau accord orthographique. Segnalerai seulement 3 points pour acabar d'aquella réforme orthographique. Les portugueses fagueren aux brésiliens la concession d'escriure de milliers de mots sense les consonants occlusives que se pronunciava pas en lloc. Les unes i les altres diuen o arquiteto,
l'arquitecte en català. Mas al Brasil s'escrivió fonològicament arquitetu, T-E-T-O, mentre que al Portugal, el mateix mot, s'escrivió etimològicament arquitectu, lo sé, se pronunciava pas, se digió per tot arquitecte, i ara tot el món escriu arquitectu. A veure, s'ha agaixat un diccionari portuguès novel, hi ha enormement de canviaments, a tot i les pàgines hi ha de canviaments. Segon punt, s'escrivió antisemítico amb un junyent, amb un guionet, mas s'escrivió polisilàbico amb dues esses. Naturalment hi havia una incoherència i ara tot s'escriu com polisilàbico amb dues esses. I tres, per contra, els delegats decidigueron de suprimir l'utremo, i descriure la lingüística com a guitarra. Abans s'escrivió a lingüística amb un tremo, és l'U, de lingüístic al Brasil i pas al Portugal. I aquest nouvel normo antifonològic és donc una regressió pels brasilians. I a la vegada això està assenyalat. Hi ha de món que han trobat que això era pas bo, que era pas normal. I a la vegada la lingüista portuguesa Elsa Rodríguez dos Santos se permet de dir cortesament, mas clarament, ho vol dir en portuguès i après en occità. Talvez tenha havido precipitação da parte dos legisladores do novo acordo ortográfico e conviria meditar no assunto para possível correção na altura da elaboração do vocabulário. O que vol dire? Beleu que hi haurà hagut de precipitació de la part dels legisladors do novo acordo ortográfico e que convendria de meditar sobre la questió per una possible correção al moment de l'elaboració del vocabulari comú. Alors, qu'est-ce que vol dire? Vol dire qu'il y a dos menos de signes diacritics. Pensi a netre en francès i il en francès, que és una bona causa, l'havia suprimit, si havia pas res. I aquí seria estat una bona causa de guardar l'utremo lingüística. Donc, què vol dire? Que hi ha dos menos de signes diacritics, hi ha els que són útils i els que són inútils. Hi ha els que han una funció fonològica i els que han una funció estètica. Pai mai cacó. Acabarai en dient que una sola causa, d'una simplicitat bíblica. El criteri essencial per justificar una norma gràfica és que representa finalment visuals una realitat percebuda en primer pel mitjà de les orelles. I l'anàlisi científica ens revela que dins una llengua com l'occità hi ha dues realitats essencials dins el funcionament de la llengua, i pel català també, la mateixa cosa. D'una part, les oposicions fonemàtiques, la caso i la caso, la caso és la casa, la caso és un sinònime de la casa. I d'altra part, les oposicions prosòdiques, l'obesi, en català el veig, i l'obesi, en català el veí. I val mai, mescla pas a co amb de consideracions polítiques, literàries, o sentimentals. Hi ha res contra la política, la literatura, ni mai els sentiments, per dir pas de bestieses, val mai destriar els domenis. I acabaré en dient el que havia presentit pla abans la lingüística moderna. El que havia presentit l'escrivà en francès Voltaire del segle XIX, quan diu l'écriture est la peinture de la voix. Plus elle est ressemblante, meilleur elle est. L'escriptura és la pintura de la bus, al mai és semblant i al mai és bono. Mercès de vostra atenció. Molt bé, moltes gràcies a tots els que han intervingut. Deixeu-me dir com a biòleg, i no pas com a lingüista, que segurament aquests problemes de la llengua que se n'ha esmentat, jo diria que han sortit i que a casa nostra també tenim, tenen molt a veure amb allò que els psicòlegs i els biòlegs diuen amb el terme anglès d'imprinting, és a dir, d'impressió, o també s'ha dit trucalatge. Jo entenc que és més trucalatge que impressió. És a dir, l'infant rep, li queda imprès, li queda trucalat, absolutament trucalat en el seu cervell allò que aprèn quan és molt petit, de la mare, després de l'escola, i qualsevol canvi que vingui després, encara que sigui absolutament racional, com alguns que s'han esmentat, és rebutjat. Cal tenir molta força de voluntat per acceptar
que allò que a casa i a l'escola de petites ha après d'una manera és més racional, és més raonable dir-ho d'una altra manera. Bé, em semblava que ho havia de dir per intentar explicar aquests problemes que tenim tots i que segurament altres llengües més parlades com l'anglès també tenen. Volia dir només dues coses, ja ho he esmentat al començament, és un plaer haver acollit avui aquí l'Acadèmia de la Llengua Aranesa, l'Institut d'Estudis Aranesi, no com una acadèmia més, el president ha esmentat que forma part de les 12 acadèmies del Consell Interacadèmic de Catalunya, sinó com una acadèmia de la llengua que està maldant per fer de l'aranès, de l'occità aranès, una llengua reconeguda i amb bases sòlides. He ofert prèviament al president i a tots els que m'acompanyen a la taula, a l'Institut, per fer qualsevol activitat que els sembli adient de l'acadèmia a Barcelona, i he ofert també les possibilitats, en la mesura que les necessitin i que creguin que són adients, dels nostres serveis, per exemple, per poder endegar un web com el que té l'Institut i penjar-hi el diccionari, la gramàtica, allò que creguin que sigui convenient. També els demanaria que, he vist que les publicacions s'han exhaurit, doncs que algunes d'elles segurament la nostra llibreria les podria tenir en la mesura en què les pugueu enviar, perquè segur que a casa nostra hi ha gent interessada que potser ara ja no en tindran possibilitat d'agafar-ne cap, doncs, en la mesura que pugueu. Res més, moltes gràcies per la vostra intervenció, espero que no sigui la darrera i que tinguem altres ocasions de trobar-nos tots junts, i tal com ha dit el president Sanz, ens espera una copa de cava a fora. Gràcies.